Hola, soc l'Helena Crespi, psicòloga especialitzada en sexualitat i parella. Estem en aquest tercer vídeo en el que parlem d'aquests temes. Avui parlarem sobretot d'erotisme. Recordeu que en el segon vídeo us parlàvem de tota la sexualitat al llarg de tot el cicle vital. Sí que potser avui, si parlem de literatura eròtica i parlem d'un tipus de llibre en concret, sí que va més centrat en majors d'edat, diguéssim, d'acord? És a dir, que no estem parlant d'infància ni estem parlant d'adolescència, sinó que estem parlant de llibres que estan sobretot enfocats per persones més adultes. Us estic parlant d'uns llibres que van sortir fa encara no un any i que han tingut molt èxit, han estat en el top ventes en totes les llibreries pràcticament mundial, crec que a tot arreu han estat en les 3 primeres posicions. Si us dic que és una trilogia, segurament us podreu imaginar que estic parlant de la trilogia de les 50 ombres, les 50 ombres que va escriure la L.A. James, que és una dona britànica, no és escriptora, ella realment és empresària, està casada, té 2 fills, i un bon dia va dir que totes aquelles fantasies sexuals que tenia pel cap i tot allò que amb ella l'excitava ho posaria en un llibre i s'ha fet rica amb aquesta trilogia perquè realment jo diria que la majoria de dones que tenim al nostre voltant segurament saben de què parlem i inclús puc atrevir-me a dir que se l'han llegit, i també hi ha alguns homes que es dediquen a anar a les llibreries a buscar-lo per veure si poden descobrir què és allò que excita més a les dones. Jo estic aquí per defensar els aspectes positius d'aquesta trilogia, però també, sobretot, parar-nos i poso una mica un senyal d'alerta per veure aquelles coses que no són tan positives d'aquest llibre, d'acord? Com tot, té el seu positiu i el seu negatiu. Comencem primer per allò que no és tan bo i així acabarem amb les coses positives, que sempre és una mica millor. Jo us diria, qualsevol persona que tingui aquest llibre i que el pugui llegir, que estigui molt a l'aguait perquè apareixen molts mites, d'acord? Mites, coses que realment no són certes, coses que són molt complicades i que ens ajuden o que ens dificulten tenir una sexualitat positiva, ens ajuden a crear mals entesos, d'acord? Per exemple, en temes de sexualitat ens trobem davant d'una narració, doncs, primer, la idea del llibre, en teoria, el fil conductor és una història tòrrida de sadomasoquisme, però realment veiem que el sadomasoquisme queda en segon pla i realment parla molt poquet d'aquestes coses. Sí que té escenes sexuals molt explícites i aquí és on rauen tots els mites en aquest sentit. Per exemple, orgasmes que van i venen de manera pràcticament màgica, excitacions que de cop i volta, sense fer gran cosa, ens trobem homes molt excitats, que realment això potser no és tan complicat, on tenim més dificultat és en el sexe femení, que és potser un pèl més complicat que es puguin excitar, i en aquest llibre passa tot com per art de màgia. També, encara que de bones a primeres sembla que no genitalitzen molt en les relacions sexuals, sempre acaben sent relacions sexuals molt genitalitzades, molt enfocades de cara a la penetració, que segurament és la pràctica sexual que menys plaer dona a una dona i tampoc m'atreviria a dir que més plaer amb la d'un home. Un home pot ser també molt versàtil. Per tant, hem d'estar molt alerta amb aquestes petites senyals que ens donen i aquests mites que ens donen de sexualitat, d'acord? I llavors també, en temes de parella no es queda curt, perquè segurament la relació sadomasoquista no està tant en l'àmbit sexual, sinó que està més en l'àmbit de parella, perquè sí que ens parla de dominació i de submissió, en el fons, en el que és la relació entre aquest noi i aquesta noia. Per tant, hem d'estar molt alerta quan estiguem llegint aquest llibre. La pel·lícula vindrà més aviat, no trigaran pas gaire i ja estan en ello. Aspectes positius que podem reforçar? Doncs té un gran potencial. Primera, per poder excitar-se. Moltes dones han recuperat desig que tenien perdut a nivell sexual i això les ha ajudat, per exemple, a l'hora de trobar-se al llit amb la seva parella, fer-ho amb més ganes. També ens ajuda que se'n parli i això és molt bo perquè entre les dones es parla d'aquest llibre, però també pot convidar a parlar-ne en l'espai de la parella, en aquest espai de dos. I això sempre ens ajuda a millorar la comunicació sexual, d'acord? Per tant, si entenem que aquest llibre ens pot ajudar en la nostra part més d'ajudar-nos a excitar-nos, ajudar-nos a parlar i inclús investigar en nosaltres mateixos la nostra sexualitat, fantàstic. Però tinguem en compte que també s'acompanya de molts i molts mites en sexualitat i parella i aquí és on hem d'estar a l'aguait, estar alerta i intentar no traslladar-los a la nostra vida quotidiana. Per tant, us convidem a que pugueu llegir aquests llibres, però sobretot amb una miqueta de cura. Moltes gràcies.